money, money, money. If you happen to be rich and you feel like a nice entertainment, you can pay for gears to see. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring. Ding, ding. If you happen to be rich, Jaume, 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 que no tenc el guió. Ah, sí? Sí, no tenc el guió. Però jo en tenc dos. Ai, me dones un. Que és aquest? Yes. Ai, gràcies. 30 euros. Vale. Perdona? Ah, no, espera't un moment, ja se m'han dit que són les 4 sí, en punt. Sí, clar. I d'ara ja són 50 euros. Què? Què? No pot ser mai? No, en sèrio, dóna'm el sí, sí que pot ser, perquè avui... Perdona, Marta. Ferran, de si ho feim tot per doble. I clar... Que és una broma, idò. No. Mira, Jaume, dóna'm jo, per favor. 50 euros. Si no em dones el guió... Comença amb 100 dies.